Als inicis de Televisió Cardedeu, els fundadors van estar buscant diverses personalitats per donar suport a la iniciativa. Manel Navarrete ens explica com van ser els inicis amb Antoni Tàpies. Jordi Aliguer i Josep Castells ens parlen també de la seva vida artística. La persona d'Antoni Tàpies, casualment, la vaig conèixer molt abans de conèixer la Televisió Cardedeu, o sigui, la Televisió Cardedeu encara no existia. Jo recordo haver estat diverses vegades a casa seva per qüestions tècniques, arreglar-li televisor, que era la feina que tenia jo llavors, i poder parlar una mica amb ell, poder passejar per dintre de casa seva, tota la casa plena de quadres preciosos, i el record que tenia d'ell doncs, era d'una persona de casa, català, catalanista, i una persona molt... em donava la sensació de molt franca, com parlant amb ell. Aleshores, ara, al saber la mort d'Antoni Tàpies, doncs, i saber que ens va obsequiar amb aquell preciós quadre, que em sembla que per aquí darrere en tenim un tros. Allà on tingueu l'original ja me'l ensenyareu, perquè m'agradarà veure'l. I, home, et sents un orgull, doncs, d'haver estat treballant en aquells temps difícils, amb esforç, amb sacrifici, amenaçats per la Guàrdia Civil i tot, doncs, amb Televisió Cardedeu. Penso que Antoni Tàpies honora Televisió Cardedeu en aquest cas, i Televisió Cardedeu l'únic que podem dir és agrair-li amb ell aquesta gentilesa i aquesta delicadesa i aquesta fe amb el nostre esforç, no? Allò que a nosaltres ens costava de fer, que a vegades no saps ben bé si té sentit i veus que sí, que pot tenir sentit. Penso que aquesta és la clau més important. Jo no estava a Cardedeu encara quan es va fer en una mostra de l'Antoni Tàpies aquí, no? Sí, i tant. Aquí al poble i això. Es va fer com va anar això? Això va ser iniciativa, diem, una mica de tot aquell grup del Cercle dels Barbats. Mm-hmm. I llavors el Jaume Rodri, que hi tenia una vinculació amb ell, va dir, ostres, podríem fer una exposició de l'Antoni Tàpies. Clar, tots vam dir, Antoni Tàpies a Cardedeu. Clar, en aquell moment ja era una persona molt reconeguda i el vam anar a veure i al cap de molt poc temps hi havia, no sé, 25 o 30 quadres d'ells posats a la sala de les columnes de l'Ajuntament amb la seva presència el dia de la inauguració. Això quin any calcules que va ser? O ho si saps? No recordo malament, era l'any 1981. Gent com nosaltres que hem estat vinculats i estem al món de l'art, hem sentit precisament moltes coses al contrari, no? Dient que el Tàpies era un home insolidari, sí, sí, que era un home que destrossava però... el del costat, que era un home molt, molt, sí, molt ambiciós, molt, sí, i que a més que havia criticat a molta gent perquè no pugessin, sí, i tot això en canvi a l'hora de... és curiós, la això, vinculació que nosaltres hi vam tenir, que tampoc va ser massa, sempre va ser totalment al contrari, és dir, obrir les portes, ser molt generós. Per un altre cantó, també crec que hi ha una cosa que és interessant, és de la manera que s'ha despedit, no? O sigui, en un moment que la família, no, hagi agafat i hagi dit, escolteu, nosaltres farem un enterrament privat, íntim, familiar, i el cos del Tàpies no el volem mostrar, no el volem ensenyar al lloc, i que hagin obert la fundació aquests dies gratuïtament perquè la gent hi hagi anat, no? És un homenatge a la seva obra, no només ell, no? Sí. No, està clar que... que bueno, s'ha perdut un home extraordinari, que ha deixat un legat realment per l'humanitat tremendo, com va ser el Miró al seu moment i com tants altres, com a Cent Ponts, en el món de la plàstica, i en fi... i un artista català importantíssim. Aquest quadre que veieu aquí, que penja d'una paret de la tele des de fa ja molts anys, és un regal d'Antoni Tàpies a aquesta casa. El que veieu, però, és només una reproducció. L'original està des de fa temps en un domicili particular del poble i esperem que algun dia torni a la que sempre ha estat casa seva i al lloc pel qual va ser creat, a Televisió de Cardedeu.